Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Aquesta vegada el pas és el més gran que s'ha fet a la història de la ciutat. És una transformació, o estem parlant de la transformació de la llera del riu Anoia, que preveu un canvi radical, transformant més de 40.000 metres quadrats en una zona que serà multiús. Manel Gómez, molt bona tarda. A veure quins són els detalls d'aquesta gran transformació que ens avances. Bona tarda, Vanessa. Doncs sí, tu deies, més de 40.000 metres quadrats. L'alcalde de Martorell ens ho confirmava. Són 43.000 metres quadrats en una zona que estava, no anàvem a dir deixada, però sí una mica oblidada. És una transformació que a la ciutat realment li feia falta, i no només serà una transformació amb serveis. Serveis està dividida pràcticament en 8 zones molt diferenciades per diferents activitats i diferents serveis, però també hi ha dues parts importants, que és que aquesta zona abans d'aquesta transformació tenia un camp de la Fundació Cruyff, els anomenats Cruyff Court, i ara en tindrà dos. Són camps que no van més enllà de l'esport amb el jovent, sinó que tenen un caràcter social. Però també s'ha pensat amb la seguretat, l'estar just al costat del riu Anoia. Tota aquesta transformació guanyarem amb seguretat en aquesta zona, com dic, perquè s'ha aixecat un mur per evitar inundacions. Així ens ho explicava el mateix alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa. Hem fet una barrera de protecció per tota aquesta franja d'habitatges, de manera que si mai desborda el riu, aquí estem per sobre la cota d'inundabilitat. Per tant, això d'aquí ha deixat de ser perillós des d'un punt de vista d'inundabilitat. Això és molt important. I sobre aquesta franja de protecció del riu, el que hem fet és un parc, el parc més gran de tot el Baix Llobregat Nord. No n'hi ha cap més. És pràcticament el doble que el de la Sínia. Estem ratllant els 40.000 metres quadrats i el de la Sínia eren uns 22.000. Per tant, perquè tinguem clar que és un parc enorme que va des del Pont del Diable fins al barri de l'Illa Santa Cana. Aquesta zona, Vanessa, és una d'aquelles zones a les ciutats que normalment es diu s'han de fer coses, s'ha de fer però ja es farà, s'ha de fer però ja es farà. I al final arriba un moment i comencem amb aquest canvi tan gran que s'està tenint en compte. Un dels problemes que té aquesta zona de la vila, com altres poblacions, és l'aparcament. Aquí, amb aquestes dues parts, nord i sud, per dir-ho d'alguna manera, la part del Pont del Diable i la part al final on acaba ja amb aquests Cruyff Court, amb aquests camps, es guanyaran moltíssimes places d'aparcament. I recordar una cosa important que ens deia l'alcalde: Martorell continua sent una població sense zona blava. Doncs deu ser una de les poques que queden. Gràcies, Manel, des de Martorell. I atenció, perquè des